El 13 de març, Lletra, l'Espai Virtual de Literatura Catalana, la UOC i l'Institució de les Lletres Catalanes van organitzar la cinquena edició d'Anatomia. La primera intervenció va anar a càrrec de Jaume Sobirana, professor dels Estudis de Llengües i Cultures de la UOC. Que en general ens sentim més còmodes, i ara parlo de la part de balanç, però ens sentim més còmodes en la perspectiva històrica i a més dins de la perspectiva històrica mirant cap enrere que no parlant del present i ja no diguem del futur, tot i que aquí no vull trepitjar feina del Carles Torné. Nahat El Hajmi, guanyadora del Premi Ramon Llull amb la seva novel·la L'últim patriarca, va fer una reflexió sobre els hàbits de lectura del jovent i el paper actiu del lector a la literatura. Hi ha com una tendència, jo crec, a nivell de la indústria a pensar que el lector necessita tenir-ho tot molt mastegat, és a dir, que li hem de posar tan fàcil com sigui possible, quan la literatura no és això. Si hem de fer això, si hem d'anar a buscar això, no ho sé, podem anar a buscar això, receptes de cuina o guies de viatge, però en tot cas la literatura ens ha de provocar, ens ha de permetre un marge d'interpretació en base a la nostra pròpia visió del món, i per tant a vegades els textos són tan digerits, tan simplificats, que ens avorreix i ens desencanta moltíssim. Carles Torné, escriptor i cap de l'àrea de creació i pensament de l'Institut Ramon Llull, va profetitzar sobre la internacionalització de la literatura catalana el 2008. Jo crec que s'ha de dir que la internacionalització no només és irreversible, sinó que els escriptors catalans afronten bé el repte de ser-hi. I aquesta presència internacional reforçarà el prestigi de la literatura catalana dins les lletres catalanes. I m'agradaria poder profetitzar també que els mitjans de comunicació sabran fer-se'n ressò, com ho han sabut fer amb l'èxit de Frankfurt. Per la seva banda, el periodista Vicent Sanchís va fer una reflexió sobre la literatura i els mitjans de comunicació. Perquè en realitat cada vegada més tots els mitjans de comunicació, i això sí que és històric, aspiren a la influència, aspiren a tindre influència, aspiren a tindre prestigi i aspiren al poder, per tant, que se'n deriva. Aleshores, només parlant de bestsellers, només parlant d'escriptors mediàtics, permeteu-me que ho digui així per simplificar, no s'aconsegueix això. Busquen aquest poder, busquen aquesta influència i per tant segueixen també l'estil i la literatura catalana i intenten marcar pautes. Quina és la prova que ho fan? L'odi al crític. Com més important és el mitjà, més odiem el crític literari de torn. La sessió es va celebrar a la sala Gimbernat de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya amb la voluntat de fer balanç literari del 2007. La cloenda de l'acte va anar a càrrec de l'Oriol Izquierdo, director de la Institució de les Lletres Catalanes.